Durant aquesta setmana, els entrenadors UEFA de la Federació Andorrana de Futbol estan rebent un curs d'actualització necessari per mantenir la seva llicència vigent. L'estrella convidada en aquestes ponències és Lluís Cortés, actual seleccionador femení d'Ucraïna i exentrenador del Barça femení, amb qui va guanyar el triplet. Bé, la idea és poder compartir, no? Compartir al final amb molts entrenadors i entrenadores que vindran durant aquests 3 dies en aquest curs d'actualització. Sobretot compartir la metodologia que utilitzem actualment amb la selecció femenina d'Ucraïna, però que també vaig implementar en el Barça durant els meus anys al Barça, durant aquelles temporades, i sobretot això, poder també intercanviar opinions i parlar molt de futbol amb la gent d'Andorra, amb la qual també estic superagraït de que m'hagueu convidat. Entre els temes tractats hi ha els propis coneixements de Cortés a la banqueta, conceptes que ajuden els entrenadors a adquirir més coneixements de primera mà. La idea és començar primer parlant de model de joc, parlant una mica de què és el model de joc i com nosaltres entenem que s'ha d'estructurar el model de joc per després poder-lo també treballar i poder-lo millorar, no?, amb un equip. Llavors, primer parlar de model de joc, dels diferents principis, conceptes relacionats amb model de joc, parlar també de situacions de joc, de com entenem nosaltres també la millora d'un equip i la millora també individual de les jugadores dins d'aquest equip, que al final és una millora també recíproca. I després comentarem també en el dia de demà com treballar aquest model de joc amb una exemplificació d'un microcicle d'entrenament, d'una setmana d'entrenament, en un club, això sí, en un context de club, i de quina manera l'entrenador pot intervenir, no?, en la millora d'aquest equip en una setmana d'entrenament. I sobretot també l'última part és la part de la gestió de la informació, no? Avui dia vivim en una era en la que tenim moltes dades, des de GPS, des de vídeos, des d'anàlisis, scouters, i com gestionar tota aquesta informació i com utilitzar-la com a entrenador abans, durant i després d'un partit. A banda de Lluís Cortés, altres membres del seu staff també participaran en aquestes ponències, i és que divendres serà el torn de Jaume Joan Rius, que parlarà de les accions a pilota aturada, entre d'altres, i també l'exinternacional andorrà Jordi Escura, que tractarà la preparació física i els serveis mèdics.